La COP25 va tenir presència a Balear, concretament del Laboratori Interdisciplinar de Canvi Climàtic de la Universitat, i concretament hi va ser present Pau de Vilchez. Avui de matí, Melissa Aliaga ha anat a parlar amb Pau de Vilchez, que mos contava allò que veureu a continuació. Bon dia, Miquel Idó. Així es parla de fracàs davant els resultats d'aquesta COP25, però també han volgut conèixer l'opinió del Laboratori Interdisciplinari de Canvi Climàtic de la UIB, i que també és membre observador de Nacions Unides, i volen parlar amb Pau de Vilchez, membre d'aquest laboratori. Bon dia. Bon dia. El lema d'aquesta COP era "Es temps d'actuar". S'ha actuat en aquesta COP25? Bé, el lema de la COP realment no reflexa el resultat d'aquesta conferència. És preocupant perquè s'acabaven de publicar uns informes que demostraven que d'aquí 2030 han de multiplicar per 5 les nostres accions climàtiques, la reducció dels gasos d'efecte hivernacle, per poder complir amb l'acord de París, i això no ha estat així. No ha estat així. També hi havia una altra qüestió molt rellevant, que era l'article 6, que tractava sobre els mecanismes de cooperació i de mercat sobre emissions, i això hi havia postures tan antagòniques que s'ha hagut de passar a la COP de l'any que ve, a la COP26. Això te volia demanar. Què passarà a partir d'ara? A Glasgow 2020 serà la següent COP. Què passarà des d'ara fins a la següent cimera? Bé, jo crec que ens equivocaríem si ens centràssim únicament en el que ha passat aquests 15 dies. No? Aquests 15 dies és una COP, és un mecanisme multilateral, i crec que hi ha que tenir en compte que els mecanismes multilaterals és una novetat històricament. És a dir, si miram fa 50 anys a Nacions Unides no hi havia ni la meitat de països que hi ha ara, tot ho decidien 4 o 5 països. Fa 100 anys encara era pitjor i no hi havia ni mecanismes mínimament multilaterals de cooperació. Avui en dia, a les COPs, tenim 195 països, tenim representades les ONGs, les organitzacions internacionals, les organitzacions empresarials, les organitzacions de recerca, i això crec que és una passa endavant importantíssima des del punt de vista de la governança. És a dir, crec que s'ha de valorar el que és, no tant el resultat, sinó l'exercici, l'esforç, de per una qüestió que ens afecta a tots, dur gairebé a tothom allà per intentar trobar una solució. Què passa? Que malauradament, com a mecanisme multilateral, depèn també de lo que decideixin els estats, i hi ha majories polítiques en els estats que han canviat des de París, per exemple, als Estats Units, per exemple, a Brasil, i han fet que avui en dia hi hagi unes majories allà que directament no creuen en el canvi climàtic, amb una postura suïcida, ja no només pel món, sinó per la seva pròpia població, que és la que haurien de defensar. No? Evidentment, si tenim això en compte, tenim en compte els informes, no ha estat un èxit, ni molt manco, però hi ha que saludar, per exemple, les grandíssimes mobilitzacions que hi ha hagut, la manifestació de 500.000 de persones a Madrid, una mobilització a nivell global que és imparable ja. Parlaves de la part positiva, també s'ha de celebrar que s'ha inclòs el pacte de gènere, no? Sí, s'ha inclòs un pla d'acció de gènere, això és algo que ja se va intentar introduir a París. És a dir, des de que se va començar tot el procés mundial de lluita contra el canvi climàtic, hi havia algunes qüestions que havien quedat a de fora, que semblava que no eren importants, com per exemple les qüestions de gènere, com per exemple les qüestions de drets humans i d'altres, o per exemple el rol de lo que serien les comunitats locals o les comunitats indígenes. No? Després de 20-30 anys d'acció climàtica s'ha vist que a vegades per lluitar contra el canvi climàtic, o aparentment lluitar contra el canvi climàtic, s'aprenien mesures que anaven en contra d'aquests drets humans, de les dones o d'aquest dret de les comunitats indígenes, perquè, per exemple, se'ls atrae de casa seva per talar-ho tot, sembrar arbres de creixement ràpid. Ara el que s'intenta és revertir, s'ha après d'aquests errors i s'intenta introduir dintre el mecanisme de París aquestes qüestions, i ha que saludar molt aquest pacte d'acció en matèria de gènere. Ara, és fonamental que dintre de l'article 6, que s'haurà d'acabar d'aprovar l'any que ve, hi hagi també aquestes qüestions de gènere, aquestes qüestions de drets humans, aquestes qüestions de comunitats indígenes i també de la integritat ambiental. Per què integritat ambiental? Per el que te comentava. No té cap sentit que un país, per exemple, digui: no, mira, jo estic fent coses per lluitar contra el canvi climàtic, he sembrat arbres, però resulta que per sembrar arbres m'he carregat un ecosistema perquè he fet una pressa o m'he carregat un bosc originari que hi havia. Això no té cap sentit, perquè a més els ecosistemes rics i diversos capturen molt més CO2 que el que serien plantacions d'arbres ràpids. En aquest sentit, això són coses superimportants que s'hauran de traslladar a la COP26, i durant tot aquest any, des de ja mateix, s'ha d'augmentar la pressió perquè això se faci.
Pau de Vilches, moltíssimes gràcies per analitzar amb nosaltres aquesta COP25, que ja és la més llarga de la història. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Idò, aquesta és l'anàlisi de Pau de Vilches, membre del Laboratori Interdisciplinari de Canvi Climàtic de la UIB, que va participar en aquesta cimera, però també vull parlar amb els joves balears que van participar en la Marxa pel Clima, que es va celebrar a Madrid el passat 6 de desembre.